people, they were dancing to the music vibe. And the boys chased the girls with the curls in their hair, while the shouting men who just sit way over there. And the songs they get louder, each one better than before. And you're singing the songs, thinking this is a life. And you wake up in the morning and your hip is twisted the stars. Where you gonna go, where you gonna go, or where you gonna sleep tonight? And you're singing the songs, thinking this is a life. And you wake up in the morning and your hip is twisted the stars. Where you gonna go, where you gonna go, or where you gonna sleep tonight? Or where you gonna sleep tonight? So you're heading down the road in your taxi for 4, and you're waiting outside Jimmy's front door, but nobody's in and nobody's home till 4. So you're sitting there with nothing to do, talking about Robert Riger and his motley crew, and where you gonna go and where you gonna sleep tonight. And you're singing the songs, thinking this is a life. And you wake up in the morning and your head is twisted the stars. Where you gonna go, where you gonna go, or where you gonna sleep tonight? And you're singing the songs, thinking this is a life. And you wake up in the morning. Sin preguntar quién era, me enamoré. Y seas tú quien sea, siempre te querré. No sé de dónde vienes, ni lo que tú prefieres. Tan solo sé que al verte yo me enamoré. Por eso tú misma, tú serás mi baby. Esas servilletas, baby. Contra el cáncer. Del mundo nada quiero, pues todo en ti lo tengo. Me falta solo una casa en la colina de Serra. Por eso tú serás mi baby. Solo tú mi baby. Xavi, acabem el sopar ara, la velà d'aquest sopar per a recaudar fons per a la lluita contra el càncer. Què t'ha paregut? Pues m'ha paregut una expressió, una volta més, una expressió del nostre municipi que està on se'l crida, que està on tenim l'obligació d'estar, perquè, com tu dius, ha sigut una causa totalment justificada la d'avui, que hem passat un rato agradable, però l'important és que la recaptació per a la lluita contra el càncer ha estat en temes clars de categoria. Si damunt de passar-ho bé recaudem uns fons per a lo que és, jo crec que no se pot demanar res més ja, no? Pues la veritat que no se pot demanar res més. Ha hagut una resposta molt exquisita del nostre municipi. Jo també m'agradaria, si me permetissis, agrair a tots la presència i agrair també a les persones anònimes que han estat avui així presents, i altres que no han pogut vindre, i que en tots el que han ficat hem pogut fer aquest sopar que ha estat, com tu dius, molt ben fet i, a més, en una participació molt elevada.
com ha dit la teva dona, com ha dit Amparo, hi ha que agrair a tota la gent que ha col·laborat, a esta gent que en el sorteo mateixa no s'ha presentat perquè ha renunciat al regal. Tot això són detalls que són xicotets però que marquen a muntó, no? Pues la veritat que sí, ante una qüestió com esta i altres també, jo te tinc que dir que a les persones se mos coneix moltes vegades per el grau de solidaritat, de compromís i en aquest cas també del voluntariat per fer coses bones per a la humanitat. Tenim la desgràcia que avui en dia la investigació de la lluita contra aquesta malaltia, encara que avança a passos aixacantats, encara tenim una rèmora important en aquesta lluita contra el càncer, però la veritat és que l'important és que hem estat tots junts en aquest simbolisme que, com heu pogut comprovar, ha sigut tot una pinya i ha sigut fenomenal. Moltes gràcies, Javi. Moltes gràcies a vosaltres. Amparo, hem acabat el sopar. Jo crec que podem dir allò de mai és prou, però podem dir que pràcticament ho han aconseguit, no? Pues sí, per a ser la primera vegada, la veritat és que jo estic molt orgullosa perquè la gent ha respost molt bé i a banda d'estar així en el sopar hi ha gent que ha donat donatius i la veritat és que poquet a poquet pues, hem aplegat als 150. Jo crec que és tot un rècord, no? Sí, jo pense que també, perquè al principi la cosa no s'animava, però també gràcies a la televisió de Serra, que ha estat tots els dies posant l'anunci d'Emilio Solo i el Mago Vicent, pues la gent s'ha animat. Esperem que el pròxim any, quan tornem a fer este sopar, serà el segon sopar de gala, pues hi ha més gent. Per part de la televisió han fet tot el que han pogut, però jo crec que entre uns i altres i el granet d'arena que tu has dit al principi, l'important és que estem així, que han col·laborat i que és una causa molt important i que ens afecta a tots, com diguem ja en aquella entrevista, no? Exactament, com molt bé he dit en el discurs, esta malaltia no entén ni de raons, ni d'edats, ni de sexes, i la gent, la veritat és que ha sigut molt solidària. Moltes gràcies, Amparo. A vosaltres. I enhorabona. Gràcies.